fa molt de temps que ens volem fer socis d'Òmnium, no hem tingut mai l'oportunitat tan a l'abast de la mà com avui, i tot passant per aquí he vist la parada i és interessant. Crec que és important de fer-se soci d'aquesta associació, d'aquesta entitat. M'he fet sòcia d'Òmnium perquè sóc catalana i crec que Òmnium Cultural representa les essències de Catalunya. Crec que tota la gent que estimem Catalunya hauríem de ser-ne socis. Catalunya! El sol fet de col·laborar estic content perquè veig que la feina que fan és positiva, és molt interessant, i tant en general com des que es va fer aquí a Solsona, que veig que treballen bastant des que s'ha muntat, i per això vaig continuant com a soci i aniré continuant, si puc. Jo, pel que he anat veient amb el temps que portem, el millor que pots fer és amb el dia a dia, amb la teva acció, amb el teu treball, amb les teves activitats, convèncer la gent. I fins i tot penso que la gent captada, els socis potencials i els socis que se'n fan des del convenciment, des d'un acte fet a casa, no des del telèfon o des de la capital, que això sempre és més fred. Vine i ajuda'ns a créixer!